madrileño me vuelve loca y cuando yo me arranco con una copla. Aquí te dejo el bien, mujer. Gracias, mi arma. ¡Dispaña vengo! ¡De España soy! ¡Ay, coño, le sé! ¡Y mi cara serrana lo va diciendo! ¡Y mi cara serrana lo va diciendo! ¡Que ha nacido en España! Voy de España vengo, soy española, de España vengo, de España. Joder. Sí. Doncs ja els pot fer passar, eh? Bona tarda. Bona tarda. La senyora Eulàlia, suposo. Durant, Esteve. Molt de gust. La Marisol i en Jaume. Perdoni, però és que estic emocionant d'estar en aquell lloc on es prenen tantes decisions. Correcte, ja saben el pactat. L'Excel només disposa de 6 minuts. Sí, ja tinc les instruccions del senyor Perrús. Molt bé. Ho anem preparant tot, si li sembla. Fàcil, fàcil. Molt bé. A veure, Marisol, però una toma des d'aquest racó cap aquí, cap a la taula. Bé, home, aquesta taula és una mica pobra, eh? Ai, mira, fotos de família, les posarem aquí al mig i així li donarem una mica... Els pregaria que no toquessin cap objecte. Ai, perdoni, eh, perdoni. Bé, doncs bé, mira. Ah, sí, mira, la senyera, que li surti pel costat de l'orella, eh? Sí, la bandera te la cojo. Tingues en compte que ell és molt més baixeta, ben bé, una cosa així, ben bé. Si de cas pots començar primer per la làmpara i després baixes fins a un primer pla d'ell, eh? M'has entès bé? Això no hi ha, vi. Hola, què tal? Què tal? Esteve Durant. Té de res. Al seu cervell. Bueno. Ens costeu molts diners, eh? Ens costeu molts diners. Però val la pena. Val la pena. Què voleu que em posi a la taula, potser, eh? Sí, li sembla bé. Bé, està bé. Té de res, eh? El satèl·lit, està bé, home. Escolti'm una cosa, vostè, miri, per venir aquí ens hem d'arreglar una mica, eh? No tinc res en contra de les vestimentes, entenguin bé, però primera, això no és una discoteca, eh? Això no és una discoteca. Veritat que no és una discoteca, això, eh? És una institució. I segona, la nostra televisió ha de donar sempre exemple, eh? No. No ens podem relaxar, eh? No ens podem relaxar. Bé. Excel, ho sento molt, eh? Ho sento molt. Vostè, ja sé que volíem posar aquestes fotografies aquí sobre la taula. Quin mal li faré, aquestes fotografies aquí al darrere, perquè les ha tocat. A més, aquestes fotografies aquí sobre la taula, una cosa molt senyora, s'haurien, no? S'haurien, eh? Perdona, nena, què dius? Que si home tira mas per aquí, cortarà el rei. Qui corta el rei, no s'amoïni, cap problema. Jove, despengi'm el rei. Vostè no és d'aquí, oi? Vostè. No? D'on és, vostè? Heu sigut de Villa García de Arosa. Villa García de Arosa, cornisa cantàbrica, buen marisco. Deixi'm el rei aquí. Hace mucho tiempo que està vostè por aquí. Tu es va per a 6 mesos. 6 mesos, vostè no se preocupi. Vostè és tan catalana com jo, eh? Com este senyor, com la senyorita Eulàlia, en fi, com este, eh? Catalunya és tierra de acogida, eh? És català todo el que vive, trabaja e invierte, eh? En Catalunya. Puedes hablarme en catalán. ¿Eh? Ho entiendo perfectamente. Bien hecho, sí, dada la felicito, eh? Ja podem començar. Vostè, he de mirar allà... Sí, sí, Excels, aquí a la càmera, jo li faig la pregunta i vostè contesta. Bé. Excels, la falsificació de la partida de naixement del president del Parlament per amagar l'origen murciano del seu pare i extremeño de la seva mare
podria ser motiu de dimissió del secretari del registre? Escolti'm una cosa. Talla, talla. Aquesta pregunta no la tinc aquí al dossier, que passi. Valier, passi aquí. Vostè, què passa? Veuràs si has d'esquim provincial una pregunta per entrar en matèria. Escolti'm una cosa. Escolti'm. A la meva televisió, no s'improvisa. Em seguiré el guió, saps? Em seguiré el guió. Bé. La polèmica sorgida arrel de les investigacions de l'historiador J.B. Pulla, afirmant que el timbaler del Bruc era subnormal, creu que podria modificar aquest capítol de la història de Catalunya? L'Alier, que no controlem les dones de la neteja. I a més, l'ample del Gaudí, ja els hi contesto a vostès, L'ample del Gaudí, per què ha d'estar sempre amb les bombetes foses? Ara mateix faig una gestió a la Direcció General de Làmperes Catalanes, Aviam si fem la feina ben feta, Bé. A Espanya. I ara, quan dic Espanya, vull dir fora de Catalunya. S'han de plantejar, els espanyols no catalans, s'han de plantejar què volen fer en Catalunya, com la volen considerar i per què la volen fer servir, Catalunya, no? Perquè fixis bé en una cosa del que ha passat. Resulta que jo ara fa uns anys era l'espanyol de l'any per una sèrie de gent. I ara uns, doncs com van fer, espanyol de l'any, quan parlen de l'Excel, diuen, almenys en privat, el bandido català. Molt bé. Que si expoli a Espanya, no sé què, no sé quantos. Espanyol de l'any, bandido català. Els mateixos, la mateixa persona, per exemple. I no ho faci dir el nom. I no és un polític, Bé. Ara resulta que no, Ara resulta que em necessiten, Ara resulta que inclús sóc guapo, que sóc guaperes. Bé. On ho veus? Home, els del Partit Socialista i els del Partit Popular també es van portar molt malament, I van intentar una destrucció molt a fons de nosaltres. I el tracte que va rebre a Catalunya, molt dolent. I els improperis, els insults, les grunyes, les verdes, i molt grans. I va dir Això de Catalunya què és? És una cosa que... Què ha passat? Ja m'ha tornat a passar, oi? No se m'entén gens. Li ha tornat a passar perquè no practica prou, Excel. Vostè creu que això del bolígrafo serveix per alguna cosa? Segueixi practicant. Duc passec el sac, m'asseca un soc i el suco amb suc. Pari, massa complicat això per mi, massa complicat. Em pinxo obedient amb panxo, vols que et punxi amb un punxó? Bé. Pinxo, li va dir en panxo, escolta, vols que et punxi amb un punxó, I en panxo, pinxo, home, clar, punxem, però a la panxa no, concretament va dir això, Molt bé. Ara sense, Pinxo, m'ajuda, No. No l'he entès, Excels. Deia que no puc passar els discursos amb un bolígraf a la boca, jo, ara. Esclar que no. Esclar, no puc, home, esclar, no puc, no. Qui ha deixat el monarca aquí? Vostè l'ha fet baixar, Excel. Ha sigut jo? Bé, demani manteniment un altre retrato d'aquest, del Juan Carlos aquest, Parli amb en Parrós de TV3 per recuperar la cinta de l'entrevista. I què en faig d'aquesta? Ah, veig que ja la té, la felicito. Destrueixi-la. Esperi.
De totes maneres, parli amb en Perrús i digue-li si la meva televisió, si la meva televisió no tenim càmeres catalans, que me'ls han de portar tots de Villa García de Arosa, de Lepe o de Torre Don Gineno, província de Jaén, concretament, no? Demani'm el cotxe que vull sortir. Pare? Què? És que m'han enviat un qüestionari de la revista El Temps de València. Què faig? Els contesto, no? Sí. Perquè aquests els paguem nosaltres, oi? Vaya, vaya, vaya. Bé, aquí em posa heroïnes de ficció, he posat l'Antígona, d'en Salvador Espriu. Bé, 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 bé. Herois de la vida real, la reina Elisenda de Montcada, Reixac i Bifurcació. Peça musical que prefereix, poso les Masies d'en Händel. Pare, qui em demanen que posi el meu lema? Se m'acut res. Què hi posaries tu? Qui hora de marxar de guai baixar. Ah, mira, sí. Tot per la pàtria, està bé. Però... Tot? A veure, però què dius ara? Quines tonteries dius? No t'havia entès, home. Veiem si pensem una mica les coses abans de contestar, eh? Tot per la pàtria. Aquells lletreros sobre d'aquelles cases, home. Clar. Doncs posaré per dalt que vola a la cassola. També és bonic, oi? Sí, molt maco, molt maco. Paquita! Escolta'm, aquí en els herois de la vida real també hi podria posar un noiet que sempre m'ha caigut molt simpàtic. El timbaler del Bruc. No. Eh? No, aquest no, eh? Ah, no? Aquest és polèmic, el punyetero aquest. Timbaler. Sí. Aquell, l'historiador J.B. Pulla, sí. Diu que aquest noi era mongòlic, eh? En Pulla? En Pulla em penso que no. Vull dir l'altre. El timbaler, concretament, eh? Així doncs, què hi poso, en els herois de la vida real? No sé. Què et sembla? No sé. Podria posar a Tarradellas. Tu, ja has parat taula? Ja vaig. Què hem de fer? Què hem de fer amb aquesta? No dic que et fiquis, home. No veus que és una mica curta? Corteta, doncs. Què vols fer? Curta? També era curt el timbaler del Bruc i els gavatxos encara ara corren, curta. Escolta, no trobes que aquestes petites dificultats que tinc perquè se m'entengui cada dia van en augment? D'aquestes coses és millor no obsessionar-se. Home, com vols que no m'obsessioni si el dia 20 del mes que ve he de fer el discurs a l'esplanada de Montserrat, eh? Per què no parles amb el doctor Oriol? Psiquiatre? Et va treure molt bé el dels tics. Els tics, dius? Que no tens ulls a la cara. No, estic per psiquiatre, jo ara, no estic per psiquiatre. Un psiquiatre és amic. Amic d'això és, d'això. Parking Viposo, blanco rosat. A granel. A granel. I deu ser aquestes hores. No ho sé. Escolta, creus que val la pena que per això em posi en mans d'un psiquiatre? Esclar, que t'anirà bé, home. T'anirà bé per això que tens. Sí. I per altres coses que ja sabem. Sí. A més, darrerament estàs molt nerviós, sí. Molt distant. Sí. Em fas por, pare. Que hi ha aquí aquests xicots de seguretat. Què passa? No què sé? Passa? No, què no passa? No passa res, no passa res. Què Només venim a comunicar-li el canvi de torn, eh? Però, a veure. Per què m'ho venen a dir això ara? Oh, perquè n'estigo al corrent, perquè mos pugo identificar aquí fora el replà. Però qui els ha dit que m'ho vinguessin a comunicar-ho? Perdoni, però són ordres, eh? Són ordres, veiem no? Si resultarà que vindran a despertar-me a les 5 de la matinada, eh? A les 5 de la matinada, per dir-me que hi ha hagut un canvi de torn. Facin el favor, vagin-se'n i ja parlaré demà amb els seus superiors. Bona nit. A les seues ordres, si necessite qualsevol cosa... No us necessito per res, eh? No us necessito per res, perquè... Jo ja els acompanyaré, eh? No fa falta, no, ja coneixem el camí. I la propera vegada que hagin de comunicar alguna cosa més, ho fan per la porta de servei. D'acord. Molt bé, senyors, bona nit. A les seues ordres, senyora Excelsa. Per aquí. La reina Elisenda de Montcada, Reixac... I Bifurcació. Mare de Déu. No t'enfadis amb aquesta gent. No sé per què t'has de prendre les coses d'aquesta manera.
por que t'agafen aquestes coses. I encara te n'agafaran més. Au, seu. Seu, home. Deia això del doctor Oriol. Sí. Perquè m'han dit sí. que està fent un tractament sí. amb unes terapèutiques molt bones. Teràpies. Teràpies. Doncs amb unes teràpies molt bones. I es veu que està fent una mena de crucigrames. Psicogrames. Bueno, sí, és allò que utilitzen el teatre com a teràpia. Sí, no. Això es veu que està donant uns resultats tan espectaculars. Potser no grec, eh? Perdoni. Què passa, ara? No, és que la porta, com que té tants panys, no... És que no sabem obrir. Vostès dos, facin el favor, va. Ara surtin per la porta. Facin el favor, va. Paquita, acompanya'l, ofereixi'ls una copeta, aquest senyor. Faci-ho el favor. Té tant set, no? No, senyora, no, que estem de servei. Faci-ho el favor. Molt bé. Faci-ho el favor, faci-ho el favor! Però què passa, ara? Com estàs, tu? És que em foten un personal, eh? Escolta, me'ls trien, eh? Allò, triats, eh? La floïnata, tu, la floïnata. Els trobo ben amables i simpàtics. Amables? Perquè no els has d'aguantar cada dia, amables. Hauríem de parlar d'això del doctor Oriol, eh, pare? Sí, no, parlem. Ah, quan vulguin el sopar està a taula, eh? El sopar és a taula. És a taula. Bé. Vostè, aquí. A veure, el català és una llengua que és d'entrada, a Catalunya, eh? Ja. Perdoni, és que últimament no l'entenc gaire. Només faltaves tu, ara. Que he tornat a ficar la pata. Au, vés a obrir. Ara, ara la porta de servei, eh? Viva la Pepa. Tranquil·litza't, home, que faràs un úlcer així. Si jugues que són aquell prei de gorilots, oi, tots? Ja els tenim aquí, endavant, home, endavant. Què passa? Que li torna amb el gosset, perquè es veu que abans de l'obrir la porta es deu escapar. Que maples, no? No. L'hem detingut a la porteria. És que aquest gosset no l'estima. A veure, jo no sou ningú, jo. Jo no sou ningú. Me'n vaig a sopar fora. Però si vas embatint i sortint per la porta de servei. Pare! Todo por la patria, eh? Què ve això ara? Però què ve això ara? Escolti, que la senyora s'ha caigut del balcó. Quina senyora? La bandera, el banderí, el pandó aquell! La senyera, Paquita! La senyera! Hola, Txell! Oriol, què tal? Què fas, Marí? Bé, és que haig de veure en ties. Ah, està bé, home, està bé. Precisament t'estic trucant aquests dies a casa teu i no m'ha contestat ningú, eh? Ah, no, és que era Ginebra, eh? Ah, està bé. Bueno, clar, sempre viatjant, no? Doncs sí. Competitivitat, no? Més o menys, més o menys. Escolta'm, ara que et veig, voldria parlar amb tu. Tens un momentet de res. Home, esclar, per descomptat. Agüita, doncs sortim aquí de fora al pati dos trongers, eh? Pelaio, digui que baixin a l'Hilo Musical, que sembla una discoteca, això. Sembla una boita. Agüita, sortim aquí de fora al pati dos trongers. Estarem més relaxats, eh? Més íntims. La farem petar, la farem petar, eh? Retira-se. Seu, Oriol, seu. Bé, tu diràs. Bueno, mira, doncs... Últimament, i d'una manera, diguem-ne, conjuntural, tinc unes certes dificultats perquè se m'entengui. Escolta'm, jo et veig bé, t'entenc perfectament. Sí, precisament ara que m'hauria de passar perquè no em veiessis, ara on passes. Quina mala sort, Però, a veure, això et passa molt sovint o és una cosa esporàdica? No, això és una cosa molt curiosa, Si ara tu, per exemple, posem per cas, doncs em poguessis, no sé, provocar-me, o dir-me alguna cosa, desagradable, o fer-me posar nerviós. Doncs de seguida em vindria això, perquè això ho feu, o sigui, això ho feu. Mira, no és per res, però em sembla que tu t'agafes la psiquiatria una mica a la valenta. No, però això ho feu. Sí, ho faig, no sé si hi ha... Ja veuràs, Oriol, digue'm alguna cosa... desagradable, no? Però què vols que et digui, home? No se m'acord res, a més jo no puc dir... Mare de Déu, me n'en diuen de tantes, mare de Déu. No sé... Bandido catalán. Escolta'm, tu, això no és seriós, home, la psiquiatria és una altra... Allò, bandido catalán.
Bé. Allà va. Bandido catalán. Molt bé. Un altre. Un altre? Sí, això a mi no em toca vores. No sé, fas molta mala cara. Escolta'm, tu potser coneixéssim estar això, i ens assentíssim... Oriol, escolta, Oriol, amb tota la confiança d'aquest món, endavant, no passa res, no passa res. Bé, tu has volgut, sí, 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 endavant, endavant, endavant. Vas molt deixat. Ximplet. Mil homes. Mal educat. Poca solta. Pallasso. Carca. Bueno, això és millor. Fatxa. Madrilenyo. Cagalàstics. Mangante. Enano. Bonsai. Cap gros. Karaoke. Gitano. Xarnet. Què passa? Tranquil, Axel, tranquil, home, tranquil, que pararàs boig. Ara bé, quina colla de bestiats que hi tens per aquí, eh? Otra, tu. Què? Què, Oriol, què? T'han tocat, t'han fet mal? No, però m'han fotut un susto de por, eh? Bueno, és que aquests donarien la vida per mi, eh? Això són com dobermans catalans, eh? Una cosa... Què? Noi, tenies raó, eh? No se t'entén gens, però gens, però gens. Bueno, i què? Home, mira, aquestes crisis denoten un estat d'ansietat, un estrès, en fi, és complex, eh? El perill és que podríem arribar a una situació que no se t'entengués res del que dius. És com si tu, comunicant-te amb tu mateix, ja en tinguessis prou, m'entens? Sí, espera un moment, Oriol, espera. Vostès dos, vostè i vostè. Així tu creus que això és complicat, és complex, això que tinc, eh? Sí, tinc la impressió que en aquest assumpte hi hauràs d'invertir temps, eh? Temps. Doctor Dió, miri, és que el buscava pel passadís i no el trobava per enlloc. Si vol passar, el senyor Ties l'està esperant. Escolti, que s'esperi en Ties. Ai, Axel. S'esperi en Ties, eh? Això mateix, que s'esperi en Ties. Bueno, així se la pata la llana, què em passa? I tant, que s'esperarà, eh? No s'amoïni que ja me n'ocupo jo personalment, eh? Poden quedar aquí ben tranquils del pati prenent-la fresca, que en tot cas ja li diria jo personalment que vostès tenen altres assumptes molt més importants de què parlar, eh? També li podria dir al Tonet, no sé, que els hi portés alguna cosa de la cafeteria, si volen un cafè amb llet, un tallat, no sé, un croissant, alguna coseta per entretenir la gana mentre està... Ah! I això d'Oriol, eh? Què m'has dit abans? Què m'has dit? Que bueno... hauria d'invertir diners, diners... No, temps, eh? Temps! Ah, temps! Ah, ja m'esverava. Home, mira, aquests brots de neurosi verbal que se't manifesten són símptoma d'uns anhels, d'unes passions, una violència, unes frustracions, potser d'una ambició reprimida i això... I això ha de sortir, eh? I la millor manera és fer-ho a través d'un psicodrama. És a dir, que puguis almenys representar en la ficció aquestes repressions, eh? Han de sortir els fantasmes, els dimonis... Sí, espera. Què? De campo i playa, eh? Faci el favor de tornar al seu puesto, flasco! Així, tu creus que, bueno, que per curar-me això que tinc, he de fer això dels psicodrames, eh? Psicodrames, he de fer com una mena de teatre, vaja, ara he de fer teatre, tu. Sí, mira, això ho podríem fer amb el meu equip d'actors professionals i sobretot, amb l'ajuda de la persona més pròxima al pacient, en aquest cas, doncs la teva dona.
La meva dona, Sí. Necessitem la col·laboració d'un intermediari de la teva absoluta confiança, m'entens? Això costarà, Oriol, això costarà. Per què no fem una cosa? Passa pel meu consultori i acabarem de lligar tots els caps. El nom d'Ubu et suggereix alguna cosa? Ubu? Sí, Ubu? Sí. Em balla pel cap alguna cosa, però no, per què? No, és un personatge de teatre, eh? És una idea que m'ha semblat interessant per aplicar-la a aquesta història. Podríem començar a treballar des d'aquí... Axel, què passa? L'alcalde de Boston ja ha arribat. Ah, en McMalien, sí, home, en McMalien. Seria convenient no fer-lo esperar. Bueno, tu, escolta, si no fa riure això, no. Deixa'm-hi anar, perquè... Ja veuràs, a mi també em criden l'alto, eh? Sí, carai, aquesta dona és una catalana d'empenta, eh? És ferrenya. Bueno, és la filla del bisbe de Girona, eh? Una dona... Escolta'm, com dius? Que és la filla del bisbe de Girona? No! La neboda, Verge Santa, no. Bueno, això... Sant Antoni en guardi, la neboda. Això ja és una altra cosa, sí, no fotem. No, la neboda, bueno, és la ben plantada, eh? És la ben plantada. Bé, Oriol! Molt bé, Excels, doncs quedem així, d'acord? Això mateix. Molt bé, adéu-siau. Oriol. Sí? Suposo que tota aquella lletania de paraules una mica desagradables, eh? Era una qüestió de terapèutiques, que no hi havia res de personal, oi? Per favor, Excels, a tu què et sembla, home? Adéu-siau. Com se diu vostè? Ramírez! Se li va caer el pelo. Recordeu que vaig triar l'Ubu perquè l'Arturo Wynn i el... I el Macbeth, exactament, no em donaven prou aquest nivell d'agressivitat, de violència, de megalomania i, sobretot, de brutalitat, eh? Oriol! Sí? Ja han arribat. Ah, molt bé, digue'ls-hi que baixin, eh? Bé, ja sé que potser em faig una mica pesat i que no és el moment adequat, però insisteixo, de nou, que donat el carisma públic d'aquest home, tota discreció és poca, eh? Penseu que qualsevol filtració sobre la seva identitat podria tenir repercussions dramàtiques per ell, per mi i fins i tot per vosaltres, eh? No, ja sé que tot funcionarà perfectament, estic molt tranquil, no passa absolutament res. Bona nit! Hola, bon dia. Endavant. Hola, Oriol. Endavant, bona nit. I són aquests? Sí, mireu, l'equip amb el qual treballarem no crec que facin falta presentacions, oi? Qui és aquest, Oriol? Sí, us presento, és l'Helena, la meva col·laboradora. Té molt de gust de conèixer-los personalment, eh? Perdoni, vostè no és d'aquí, oi? No, som de Mallorca. Bé, malgrat ser mallorquina, vostè és tan catalana com jo, com el doctor Oriol, com la meva dona... Moltes gràcies. En fi, com aquests còmics, Catalunya és terra d'acollida, Sí que és cert, sí. Bé, volia aprofitar per dir-li que jo estic totalment d'acord amb les seves gestions, eh? Per escrit, això digui-m'ho per escrit, Bé, Oriol, què s'ha de fer? No disposo de gaire temps perquè, esclar, tinc coses més importants que fer, I la resta, tots són actors, Doncs sí. O vostè el reconec, no té més res. Ah. És el Narcís del poble sec. Ah, sí. Oi que sí? Qui? Sí que ho és, sí? Aquest. Ah, sí que ho és, jo, Aquest és el guapo, El Paul Newman, Aquest el conec. Aquest també el conec. Què? Vostè és del Juglars, oi? Qui, jo, del Juglars? No, t'asseguro que no, T'he buscat gent de confiança, No fotem, no. Oriol. Sí? Ens hem estat mirant... Això el guió. Ah. Sí. Però aquestes coses de l'Ubu costa de recordar-se'n, No sé, si estarem a l'alçada d'aquests senyors. Mireu, si us sabeu una mica l'esquema ja n'hi ha prou, Bé. Bé, potser que ens posem en moviment. Si ens permets l'americana, Lena, vés a buscar el vestit, Potser per ell seria interessant de veure una mica el funcionament de les màscares, Si voleu fer una petita demostració, no sé, Jesús, tu? Va, vinga. Tu? Bé, d'acord. Ai, doctor, em fa molt mal aquí. Perquè aquest fill de puta em pega cada dia aquí.
No. De cap manera, doctor. Ha! Sap què passa? Que aquesta gandula no em vol tocar la pirula. I esclar, de tant en tant la tinc que estudar una mica. Però l'altre dia s'hi va tornar i em va fotre una puntada. Una puntada als ous, que quan hi penso encara em fa mal. No, ja n'hi ha prou, eh? Perfecte, moltes gràcies, eh? Gràcies. No sabia que s'hagués d'exagerar tant la veu. Però molt bé, eh? Molt bé. Aquest vocabulari tan selecte també l'hem d'utilitzar. No? Mireu, per tirar endavant aquestes teràpies hem de deixar de banda els conceptes morals, eh? Aquí el vestit correspon al pare Ubu. Això, Oriol! Sí, Lena, acompanya-la al vestuari, eh? Si et plau. Vinga, mi en el vestuari que jo ja li mostraré. Què et sembla, eh? Oriol, això és ridícul. Mira, això t'ajudarà molt. Això no m'ajuda gens. Que sí, home, que sí que t'ajudarà, perquè el ser un vestit així ample t'aïlla una mica de la imatge que tens de tu mateix. Això no m'aïlla res, m'apreta la corbata i em fa calor. Perdona, però el psiquiatre sóc jo. Si vol, cada psiquiatre, Oriol, que és una cosa que amics. D'acord. Jo aquestes coses no vull passar, jo ho faig per Catalunya. Ho faig pel meu país, per Catalunya, eh? Molt bé, d'acord, home. Home, Oriol! Per l'amor de Déu! Vols dir que cal, això? Però com l'heu guarnit, eh? Aquesta? Mireu, és terapèuticament imprescindible que adopteu una actitud lúdica, eh? Aquí hi ha les màscares... També són lúdiques. Que són especials i fetes a mida per vosaltres, eh? No tenen cap misteri, se posen, com si fos un passamuntanyes. Oh, esto ya lo vemos, señorita, esto ya lo vemos. I són de pell. Oi, Oriol? Sí, mireu, és qüestió d'entrar-hi, de posar-s'hi, deixar-se anar, deixar que les coses surtin i les coses sortiran. No és tan fàcil, això, Oriol, eh? No és tan fàcil. Perquè aquests s'hi deuen guanyar la vida fent aquestes mamarratxades. En canvi, jo li tinc poca pràctica a fer pallassades, no? Oi que no deu anar pas així, això? No, així no va. Al revés. Al revés. Ara no veig res. Una mica més avall, eh? A Helena, que em sembla que no em passa, aquesta. Sí que entra, sí, són de pell, sap, i se vol per a que fora d'ets. Gràcies. Com és possible que ben estat rei de les finances et conformis a portar a desfilar a 50 miserables soldats que vas perdenyes? M'ho feig, mare Bú! Hauré d'imposar-te un escarmell! Pobre desgraciat! Jo sóc capità de dragons, oficial de confiança del rei Joan de Polònia. Què més vol? Deixi-me estar, carai, home, quina mania. Ah, però que has dit alguna cosa, sí, tu? Sí, aquest còmic que em toca. Mira, que n'ets de talòs. El rei encara és viu i et patent que mori, la corona seguiria el caparró del seu fill. Que no me'l puc mirar, amb aquesta pinta que li heu posat, home. Escolta'm una cosa. Prou que em costa fer això, eh? Només cal que te n'enfotis, tu, ara. D'acord, però continuem, eh? Digues-li, per exemple, qui t'impedeix d'acabar amb tota la família real i posar-te en el seu lloc? Qui t'impedeix d'acabar amb tota la família real i posar-te en el seu lloc, eh? Jo, capità de dragons, acabar amb el rei de Polònia? Polònia. Millor morir. Morir. I el mantell, i el paraigües, i el gran xubasquero, quero. Prefereixo menjar poc i pair bé. Què? Au, anem, va. Anem. Relaxem. Això és una xarlotada, eh? Relaxem-nos, eh? Calma, calmem-nos una mica. No fem d'això una muntanya, ara, home. Em sap greu, eh? Però no puc. Això no em surt. Som els missatgers del rei de Polònia! Pareu, gràcies. Ja us avisaré, eh? Mira, no comprenc com pots naufragar en una petitesa com aquesta quan en la realitat estàs acostumat a resoldre situacions de molta més responsabilitat, eh? Bueno, però allò és allò i això és això, concretament, Oriol. Escolteu, no és culpa vostra, no. És que està nerviós, m'ha atabalat.
I com és el primer dia? No, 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 no fa pas falta que donis explicacions, tu, ara. Què fas, tu? Veurem. Senyorita, lleve-me l'americana. Oriol, com se diu, això? Bé. D'acord, mira, si vols ho deixem estar. Ara bé, no et queden gaire solucions, eh? Potser l'homeopatia. L'homeopatia? Sí. Jo no hi crec, en això. No, Oriol, jo tampoc, Oriol, escolta'm. No és que no vulgui fer-ho. És que no puc. A més, amb això del teatre i la comèdia sempre m'ha semblat una bajanada, això, una bajanada. Vols dir que cal, això, Oriol? Mira, només tu, eh? Només tu tens la solució, però pensa que amb el teu estrès aquestes coses acostumen a anar en augment. Potser és de mal gust dir-t'ho, però això està acabant dia a dia amb la teva imatge pública. Acabarà sent el pallasso del país. Però si ja no diguessis... Ho veus o no? Te n'adones o no? Ho veus? Home, va. A mi també em costa, això. Aviam, si per primera vegada també penses en mi. Bé, què decideixes? Si vols, dic a aquesta gent que hem acabat. Lena, relaxa-la una mica, eh? No, ja estoy relajado, yo, señorita. Sí. Lena, deixo, ja està bé, eh? Va, mosques, posa't la màscara. Protegeix-te amb la màscara. Què és això? Amb la màscara. Té, Oriol, també hem de passar per aquí. Sí, posa't la màscara. Els homes fan veure que són mosques? Sí. Mare de Déu, tan grans fets aquestes tonteries. Fora d'aquí, mosques. Fioneres, fastigoses, indignes, vulgars, fora, mosques, carai, fora, és això el que volies, molt bé, perfecte. Bien cebado el tío, ¿eh? Eso, y la caja que se ha mojado con la lluvia y por eso pesa más, ¿comprende? ¿Eh? Claro, pues claro. Cuidado, cuidado, que suelta demasiado, cuidado. Joder, Baristo. Coño, que me se ha resbalado. Se ha resbalado. Me cago en la leche, macho. Si se ha quedado boca para abajo. Joder. Bueno, ¿qué hacemos? Lo dejamos así y tapamos, ¿no? Pero ¿cómo quieres dejarlo así ni taparlo si aún tienen que venir los familiares y las autoridades? Anda, baja para abajo y arréglamelo. ¿Cómo quieres que baje? Si no cabo, coño. Vale. No va a caber tú y ha cabido este pobre con el traje de pino y encima del revés. Venga, tira para abajo y vete pensando algo, que todo tengo que pensarlo yo. Sí, claro, tú lo piensas, pero yo lo hago, ¿eh? A ver, Baristo, ¿tú sabrías decirme qué diferencia hay entre la parte de arriba y la de abajo de un ataúd? Venga, vamos, que yo aquí con este no estoy para adivinanza, ¿eh? La cruz, chaval, la cruz. La parte de arriba lleva un crucifijo encima, ¿comprende, eh? Oye, pues en esta caja yo no veo ninguno, ¿eh? Coño, Baristo, como que está del revés. Ay, sí, es verdad, coño. O sea, que tú le colocas esta por encima y así dar pego, ¿sabes? Bueno. Esta. Así parece que está del derecho, no ahorramos aquí un trabajo. Pues, claro, es bonita, ¿eh? Ahí, es bonita. El precio, Baristo, quítale el precio, por Dios. Oye, una cosa, la dejo así, sin clavar ni nada. Así, sin clavar ni nada. Total, ¿para qué? ¿Quién va a bajar hasta aquí? ¿Qué te crees tú? Que solo arrambla eso. No, coño, que no me entiendes. ¡Que ya ha caído! No, nada, que ya íbamos a poner las palas para taparlo. Porque con esta lluvia, esto dentro de nada... Una bañera, oiga, lastimoso. Es que tendríamos que esperar un poco que las autoridades, no sé lo que les habrá pasado, que ya tendrían que estar aquí. Usted verá, jefe, pero con esta lluvia... 10 minutos, hombre, no me hagan esto. Què t'han dit? Que els protocols s'han equivocat i me'ls han enviat al cementiri nou. Acaben de trucar dient que esperem 5 minuts, que estan arribant els cotxes. Ah, doncs mira, jo mentrestant començaré, perquè ara vindran a tapar-ho, m'han dit els empleats. 5 minutets. I ara, que tots els amics ens hem trobat aquí per dir l'últim adeu al nostre company Pau... Però m'ha esperat 5 minuts, que et costa? Que no, dona, que això s'està omplint d'aigua, encara sortirà flotant, encara que ens ha deixat, el seu record quedarà sempre entre tots nosaltres. I el seu esperit també ens acompanyarà. Aquest esperit que l'havia dut fins a les fites més altes, no solament en el llarg exili que va patir com molts de nosaltres,
sinó que també aquí, a casa nostra. I ara, amics, us voldria proposar uns instants de record per al que fou senzillament un home al servei d'aquest poble, servei que mai li serà prou agraït. Us demano, doncs, uns moments de meditació abans de que la pesada llosa clogui per sempre tants anys de lluita i reivindicacions per les nostres llibertats nacionals. I a l'Oriol, no li volies parlar? A on? Em sembla que l'he vist per allà al darrere. Digue-li que vinguis. Jo? Home, dona, l'haig de veure sense falta i ara jo no em puc moure d'aquí, eh? Ja que ets pesat, eh? Recordo un dia que en una de les llargues passejades que fèiem junts per la plaça Mercadal de Balaguer, l'amic Pau es lamentava d'aquest país. D'aquest país que topava de cap en una i altra soca. D'aquest país que avançava d'esma pel camí de l'aigua. D'aquest país orfe de llum sota del sol que crema. D'aquest país que va brandant llanguidament la llarga cua. Tots recordarem per sempre la seva llarga cua de càrrecs com a exconseller, exalcalde, exsecretari general, exprocurador en cortes pel terç familiar, exvocal de... I des de que faig aquestes sessions, passo males nits. Somio que sóc el rei, que mato a l'oposició, eh? M'aixeco suat i angoixat, eh? No t'espantis, eh? És una reacció lògica. Et receptaré uns fàrmacs. Escolta'm, me'ls hauries de receptar aquí mateix perquè després hem de sortir vidant. Home, aquí? Sí, noi. Bé, ara mateix et faig la recepta, eh? Ex-monjo de Montserrat, ex-creu de Sant Jordi, ex-membre del Premi d'Honor, ex-membre de l'ex-teatre del Liceu, ex-membre de l'Enciclopèdia Catalana, ex-membre de la seva dona i ex-membre fundador del diari L'Observador. Descansi en pau. En pau. Amén. Amén. Catalunya viu tant. 3 al dia. Tornarà a ser rica i plena. Si no, em truques. Entraré aquesta gent. Tan ufana i tan superba. Bon cop de fa. Visca Catalunya! Visca! Que falta l'oposició. Ah, sí? A veure on té la suposició. Que passi la suposició! No serem moguts igual que el pi a prop de la ribera. No serem moguts! Vostès són la suposició? Sí! Molt bé, doncs posin-s'hi bé que la Mare Ubu tindrà totes les seves reclamacions. Adiós, senyors! Tots en fila! Vagin dient el seu partit i la reclamació, eh? Molt bé, doncs començarem per la cua. Aviam, vostès. Esquerra Republicana de Colònia. Nosaltres pensem... Següent, instintiva, els pets.
L'alternativa que fa l'altre? Perill popular! Vaya ser, senyor! I vostè? Filipelàndia! Por consiguiente! Grup fixa! Nosaltres creiem... Sindicat Camisons Horteres! Sindicat Elogente! Jo sóc del Pepelàndia, que m'hi podria posar la punteta, si us plau. La punteta, fora d'aquí, guarro, marrano, degenerat, pervertit, escarós, fora, fora, tothom, fora, guarro, porcs, fora, fora, ai, fora. Estúpid! Ja t'estàs passant de la ratlla, eh? I vigila. Vigila, perquè si no em respectes, em tornaré a llançar per tot el teu país en parapente. Veus, Oriol, aquestes coses no estan bé, Samir. Serveixen per arreglar-ne unes i espatllar-ne unes altres. Mira, no té cap importància, eh? Això ha estat producte del subconscient i de la reacció del moment. Parlaré jo amb ella i ho entendrà de seguida. Tu, relaxes, eh? Respira, és que ets infatigable, eh? Portem dues hores, estem tots cansats. Excelsa? Excelsa? Un pan de botifarra de Vic, tota per tu. Pues la meu és més petita, però té més calibre. Sí, però és la meitat. A les seves ordres. Desin aquesta joguina, no fos cas que prenguessin mal. Sí. Descansin. Seguin. Últimes instruccions per la visita d'avui. Primera. La reina mare d'Anglaterra té 96 anys. Collons! 96? Què vol dir això? Que és un fòssil! Potser sí. Potser sí. Però sobretot, que les escales no les puja i les baixa com si fos una daina. Natural. O sigui, estiguin alerta. Encara me la faran portar en braços amb aquesta. Segona. Si es dirigeix a vostès, cosa que fa sovint, li responen escuetament... Thank you. Com? Thank you. A veure? Thank you. Què vol dir això? Gràcies. Collons! Aquests de l'acadèmia cada dia surten sapiguent més coses, eh? Perquè, Morell, una pregunta. En quin idioma parla la mare de la reina aquesta, per si a cas nosaltres tinguéssim que fer? En xino! I vostè, Prat, vostè, no se m'enrotlli com va fer amb el Fraga. Ah, no. Sap què va passar, senyor Morell? És que la meva mare és gallega, no? És del mateix poble que don Manuel i pues per això vaig anar allà a fer els paraviers. Ni gallega ni hòsties! Però és la meva mare. Aquí! Hem de fer la feina ben feta i prou. Però què diu aquest fill de puta de la meva mare? Últim assaig de simulacre de desplaçament. Vostè, faci el doble. T'ha tocat, xiquet. La reina mare d'Anglaterra entrarà pel sector i travessarà el sector W. B. Travessarà el sector B i s'aturarà justament aquí. Escolti, té, no faci teatre. Perdoni. I vostès a 3 metres de distància de la comitiva. 1, 2, 3. Després passa algo i tu, on eres? Continuarà el recorregut i justament aquí, en aquest racó del pati dels Trongers, l'Excels li parlarà de les excel·lències del Carillon. Quin serà el seu lloc? La porta de les escales. I el seu? A la font. I el seu? A sota del taronger. I pujarà les escales. Té 96 anys. Com
Home, Morell, si vostè li ha dit abans al xiquet que no fa su teatro. He dit 96, no 200. Pujarà les escales fins trobar el passadís situat en el sector F. Q. Q. I entrarà en el Salón de Sant Jordi. Entrarà i farà un petit recorregut. Quins seran els seus llocs? I després l'Excel l'acompanyarà cap a la sala del Tàpies. Quina tàpia? Ta de conya? No, Morell, collon, per sapiguero. La sala de la pintura. Ah, lo cuarto del boniato, vol dir. Ha quedat ben entès? Sí. Ben entès? Sí. Segur? Sí. Saben tots quins són els seus llocs? Afirmatiu. Quin és el santa i senya d'avui? Morell, escolta'm, és molt urgent. Un moment, senyors. Santo i senya d'avui. Sí. L'avi Siset en parlava. L'avi Siset en parlava! Un moment. Senyors, són 2:15. Posin tots els rellotges en hora. D'aquí 3/4, tothom al seu lloc. Arriba la reina madre. El felicito, Morell, però... Escoltar-me! Què passa? Que ja està aquí. Qui? Com que aquí? Clar. Ella, que ja han arribat, porten 45 minuts per endavant de l'horari previst i a baix s'ha format un safarranxo que mira... Mira, ni te l'explico. No hi havia ni l'alfombra posada. Imagina't, Morell, per amor de Déu, senyors, una pressa! La reina mare d'Anglaterra acaba d'arribar. Tothom al seu lloc. Que no, Morell, home, que falten tres quarts d'hora. No pot ser. D'aquí 44 minuts. És matemàticament impossible, senyor Morell. He dit que acaba d'arribar i acaba d'arribar! Que no! Perdoni, doncs li diu de part nostra que s'ha d'alentar. Sí! L'avi Siset en parlava! No! Visca Catalunya! Visca! No! Viva Espanya! Viva! Però què diuen, insensats? Vostès saben en quin establiment estan treballant? Sí. Aquesta frase subversiva, aquí, mai! Fin! Tothom al seu lloc? Escolti, Morell, una cosa que li volia consultar abans de que arribo lo fòssil aquest. És que resulta que lo mes passat me vaig trobar amb 150 duros més a la retenció, no? I aquest mes m'he trobat amb 45 duros, però de menys del plus de perillositat, eh? Jo ja no sé on anirem a parar, Morell, amb la vida, eh? Els meus companys són a mi i m'han aconsellat que parli amb vostè abans d'anar al sindicat. Consell de guerra! Collons! Sí! Consell de guerra! Espereu-me, cabrons! Consell de guerra! ¡Estúpids! ¡Me cago en los cáncamos en la sepultura, el señor! ¡Qué susto me ha dado usted, Morell! A veure, ¿qué coño fot vostè aquí? Ay, pues que me envía la Eulàlia para la reina de la visita de la madre esta. Escolti, no vull veure cap fregona en tota la casa. Escuche, no me llame usted fregona, que yo tengo un honor. Ya haga usted el favor de sacarme ese chupachú de enfrentes. Oiga, he dicho fregona y fuera, y digo fregona... I fuera! I, bueno, la voluntat d'aixer, no?, el tener una cultura, una llengua, una televisió pròpia, marca el hecho diferencial, No somos del todo españoles, madame, somos como Gibraltar, como Gibraltar. Well, come on. This is Orange Garden. Pati dels trongers, Patio Andaluz! No. Patio Andaluz no, on va parar ara. No m'esveri. No. Andalucía i Polònia, I Catalunya. Són diferents, Explica-les tu, la madama, explica-li això. Catalunya and Andalucía are very different lands. Almost like two different countries. Well, come on. An orange! Yes, sí. It's plastic. Sí. Are they all plastic oranges? Sí. Plàstic orange, sí. Ja li explicareu per què. Me les robaven.
La gent se me les quedava com a record, i precisamente aquí, en este patio, se tenia que mantener la tradició de l'oranja. Por eso hemos tenido que poner estas de decoration. Decoration? Ah, això mateix, decoration. Well, take this Catalonia souvenir for you, madame, for you, for you. Well, come on, come on, come on. This is a carrillon, el carrillon. Le Big Ben catalán, Ding, ding, dong, dong, ding, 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 dong, etcètera. I voilà, una escultura de gran artista català, which name is Llimona. What? Limón. What? Citron. What is he saying? This isn't a sculpture of a Catalan artist. His name is Llimona, like lemon, in English. Oh, you mean like the actor Jack Lemmon? I personally prefer Antonio Banderas. Diu que personalment s'estima més l'Antonio Banderas. Ah, carai, molt salada la madama, molt salada. Oh, look! Doesn't he look the spitting image of Antonio Banderas? Diu que s'assembla a l'Antonio Banderas. Qui? Qui? Aquest? Ah, això deu ser humor anglès, Allò que diuen, humor anglès, està bé, home, està bé, està bé. Excuse me, my good man. Do you speak English? Thank you! What is your name, sir? La bicicleta parlava! Thank you! Thank you! He is so intelligent. Sigo així, el cuidero, sigo així. El Banderas, madame, carai. El Banderas, Està bien, hombre, està bien. Nosaltres també teníamos uno que se llamava Ramon Pellicer, però que també se fue a trabajar a l'estranjero, el puñetero. Well, come on, come on, come on, come on. Atenció, a veure les escalieres, ajudin la madame a pujar les escalieres. Carai, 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 carai. He quedat perplex, Vostè és com una daina, Encara em faria fer algun disbrat, vostè de mi, Encara em faria fer algun disbrat. Well, come on, come on, now we go to visit Sant George Salon, Sant George Salon. It's a very nice place, it's a very nice place, Buena. Good afternoon, dear. How are you? Buena. Què hi fa aquesta dona aquí? She's very simpatic, sí que ho és, sí que ho és. Vostè, dispense, excuse me. I have a little question for you, for you. I want to know where you're from. Escuche, que si me habla usted ese catalán tan cerrado, yo es que no lo comprendo, ¿sabes? Clar, perdoni, perdoni. Bueno, usted es aquella senyora, que en fin, su marido se cayó del andamio y se pegó un porrazo de un padre, señor mío. No, el que se pegó la leche, el marido de la Antonia, la del piso de arriba. ¿Tú de sí? Yo me llamo Lola. Soy sortera. Soy más. Antigua, bien, yo. Bien, bien, haga, haga, haga. Bye, dear. Bueno, esta elementa es una aborigen del sur, del sur. Aborigen? Això mateix, aborigen. I explica-li a la madama que jo tracto els andalusos com si fossin catalans, catalans. Que no ha confundido, porque las dos somos bajicas y así. Tú, mamá, mira lo de los quinquenios. ¡Fregones! ¡Fuera! I esta pintura representa a la Verge de Montserrat, The Black Virgin. Oh, from Africa! No, from Africa no, on va parar, home, no vas bé ni carai, no em va parar, no, home, no, aquesta és ben catalana, explic-li, perquè és negresa, explic-li això, explic-li. She is a very, very Catalan Black Virgin. Black Virgin, sí. One of the few Black Virgin that the Catholic tradition has in Europe. In Europe, sí, sí. Like in Poland and other countries. In other countries. En altres plaies, Well, i una de les característiques d'este habitacle és que tiene una excel·lent, excel·lent acústica, Look, look, look. Fa, fa. The echo. Écoli quasi. The echo. Écoli quasi. Oh, se fa gruixos quen, quan Agafi aquesta dona que encara se'ns hi quedarà aquí, Madama, senyora, me ha emocionado mucho esta canción escocesa, una canción muy profunda, ¿Qué pasa? Perdoni, la foto.
Ah, sí, sí, mire, mire, ahora nos van a hacer una fotografía usted y a mí. A photograph. ¿Qué le parece? I love photos. Bueno, hacemos buena pareja usted y yo, ¿eh? Vamos a ver esto cómo irá, caray. Vamos a ver cómo sobra esto. Vamos a ver esto. No, ahora no, ahora no, porque ahora entre las gafas. Ahora no, ahora no. Bueno, no, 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 no. No! A veure, escolti, seríem capaços de saber tirar bé una fotografia, eh? Bueno, allò, enfocar, apretar el piuet, etcètera, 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 sí, sí. Vamos a ver esto. Bueno, deixem-ho estar, no es pot pas fer entrar el clou per la cabota, allà no n'hi ha un raja, eh, madame? Well, come on, come on, come on, come on. Cheese! Bueno, ahora pasaremos al Salón Tàpies. Tàpies es un pintor català, que a ciencia cierta nadie sabe lo que pinta, pero es considerado el Velázquez català. Avui el seu jefe de Goya català va dir Goya català és very expensive, madame. Oh, it's my little Antonio Banderas. Hello there. Thank you. Oh, tell me, dear, have you ever been to London? Lo mes passat me vaig trobar amb 150 duros més a la retenció. Excel. I aquest mes? Un tiquis, te dono, està afinat, aquest coll te dono. Has dit el sector B i es dirigeix cap al sector A. Se'm va dir que en Esplivi, where is the woman? Si guem from sector B to sector A. What are you saying? From sector B to sector A. Per què em parla en gallego ara? Es dirigeix cap a l'aparcament. Where is the man? Straight on the right. Where is the fucking woman? Vostè té la culpa de tot! Jo? A vosaltres dos us caurà el pèl! Thank you! Excels! Excels! Fragones, fora de la comitiva! Puxa la mala fulla que té l'enano este! Oh, you make me feel like Melanie Griffith there! Now don't forget, at 6 o'clock sharp... No se'n descuidi, a les 6 en punt. At my hotel, John Charles I. En el seu hotel, Juan Carlos I. Allà estaré com un clau. He will be there, Majesty. Excellent. I'll see you there. Bye-bye, dear. Pot retirar-se, sí. Ah, a les seues ordres. Gràcies a això bé per anar traduint. És que com que parla tan de pressa. A veure, a veure. Whoopi! Collons, quina sort que tinc. See you later. Bye-bye. You may leave as well, thank you. Oh, but my Royal Highness, Her Majesty, cannot stay alone here. It's quite dangerous. Young man, I wish to make pee-pee. Yes, of course. I need to go to the toilet. Me pee-pee, toilet, okay? I beg your pardon, Majesty. Stupid Spanish. Oh, hello, aborigen. Buenas. Oh, dear, what's the matter? Are you crying, my dear? Nas, la joya por culo esta de la Eulalia, que dice que yo querví, que me lo ennifo. Oh, dear. Y es que estos catalanes son todos unos explotadores. Y ese que usted conoce, el exces, eso es más de la Virgen del Puño que otra cosa. Now you dry your tears, my dear. Men are not worth crying for, they're all bastards. Usted sí que es buena, sí, con los problemas que tiene allí en su castillo, oh, ¿eh? Con ese dos par de frescales de la Ladidi y de la Ferguson. Aren't they terrible, those two? Que vaya par de pelandruscas se le fueron a meter también, ¿eh? Look what I have, dear. Ah, le gusta el drinky-drinky, ¿eh? Medicine, my dear. Pues sabe qué, señora, que yo me voy a fumar un petardillo. Oh, you smoke. ¿Quiere usted uno? Oh, no, thank you. You go ahead. I don't have bad eyes. Pues beba, beba la que no nos ve aquí la Eulalia, ¿sabe usted? Very kind. Escuche, señora, ¿tiene usted folla? Oh, you need the light, don't you? Contra, pues no le hace falta a usted los matones, ¿eh? That's my little Kevin Costner, you see. Here we go. Gracias. Beba que eso es bueno para las penas.
a los penes puñaladas. A los penes no, señora. Será la pena. ¿Pena? ¡Pene! ¡Down the hatch! ¡Coño con la vieja! Pues menudo sablazo se ha metido usted, señora, ¿eh? A drug a day keeps the blues away, that's what my mother always said to me. Pues sí que tiene razón, sí. Escuche qué lástima más grande también el Eduardo, ¿eh? ¿Edward? Sí, que aunque dicen que se nos casa, pa' mí, que son más maricón que un palomo cojo, ¿eh? Have a drink, my dear, to really do the... Eso que usted bebe, el orujo, eso es typical hispanic. Really? Oh, look, there comes a typically Spanish instrument. Esto no es español ni es nada, eso es catalán, que es muy lacio. Really? Mire usted, tiene que venir usted donde trabaja mi cuñado Federico. Yes. Que él está en un tablao. Entonces ahí tocan las palmas, la guitarra, le enseñaremos la... Oh, no. Let's go to a club. Striptease boys. Hombre, en bola, ¿quiere usted ver? Señora, sí, no va a ser ahí. Pobre chica, la que tiene que servir, más valiera que se llegase a morir. Hola, Paqui. Hombre, chiquillo. Què tal? Com estàs? Què? T'ha tocat servei nocturn? Servei nocturn, ja ho veus. Pues que no te passi res, que demà és dissabte i aquests dos s'aixequen tarde. No me'n parlis, no me'n parlis. Cuando yo vine aquí, lo primero que hacer aprendí fue a barrer, a fregar, a guisar, a treballar, treballar, que la seva de guanyarem. Bona nit, Excelsior. Bona nit. Mare. Sí? Que vens? De seguida. Mare, què fas? El Transilium me'l prenc o no? L'Oriol, què t'ha dit? Que sí. Doncs prendel. Ei! Mare, què vens? Perquè no puc rentar els dents. Ja estic. Que t'has dutxat? És aquest supositori que fa una olor molt forta, eh? Però que no eren pastilles. Ah, eren pastillers? Oh. Bueno, escolta, com t'ha anat avui per la floristeria? Bé, bé. Quan he marxat, que era duret, eh? Sí. Havíem fet unes 80.000 i pico de caixa, mira. Quin pico? 346. Voltava alguna cosa pel cap que t'havia de dir? Ah, sí, l'Oriol t'ha confirmat el pressupost? Sí. I què, puja finalment? 4.900.000 i pico a les noves sessions. Carai, quin pico! No, no, sí, l'Oriol és molt amable, eh? Sí. És una bellíssima persona, oi? Sí, sí. Ara, mica passatero, sí que trobo que és, la veritat. Sí, noia, mira, tot sigui perquè el país m'entengui, eh? Esclar. Sí, hi ha moments que no se't nota gens. Saps el que m'ha dit avui la Paquita? No! T'entén del tot ja. Cuidadona. Ara, això no hauràs de pagar-ho tot tu, oi que no? Home, podríem mirar que se'n fes càrrec a benestar social. Oi, tot. Perquè, de fet, esclar, és pel benestar de la societat catalana, no? Però com que aquell ho vol amb negre, no ho sé. I per què no ho treus als baixos fons? Eh? Però què dius ara? No. Dels fons reservats. Dels fons reservats. Home, no, dona, no, això no, això no. Perquè un cop comprats els periodistes, els escriptors, els diaris, i en Porcel, que xupa molt, i en Porcel, que xupa molt, doncs ja no en queda res d'aquesta partida, eh? Bueno, bona nit. Bona nit. Bona nit, Abra. Bueno, què? Avui també estàs cansat? És que he tingut un dia de molta feina, una feinada
país d'abstinència. Jo no estic preocupat perquè l'Oriol, a més d'haver-me fet totes aquestes barrabassades terapèutiques, ara vol que faci de papa. Diu que porto no sé què al subconscient, eh? No m'hagués imaginat mai que tonteries així m'ajudessin a arreglar els problemes. Que en sents, mare? Mare. Mare. Paquita, ja s'ha dormit, eh? Ja s'ha adormit, eh? Ja. Carai, Montse, quin primor, eh? La veu de Catalunya, això. La veu de Catalunya, eh? És un poble que canta, això ho té Catalunya, això canta, canta Catalunya. Ocellets cantant, vinga va! Els ocellets cantant, oh, festejar-lo van en civil melindro. Abaixa el volum de la ràdio, eh? Canta ser un bon papa! Ser un papa! Papa, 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 papa. Habemus papam! A tope la fumata bianca! Abrite tutte le finestre vaticane! Finestre aperte! Suonare le campane! Avvisate prensa, radio, televisione! Deve res, Giulioli, deve res! Anche deve niente! Avvisata! E scalfate l'acqua della piscina del castello del golfo! Piscina scalentata! Preparate l'uomo mobile! Mobile preparato! Comunicate alla ciusma la buona nuova! Comunicata! Avemus papam! Il suo nome è... Giorgi Petufet primer! Giorgio Piccolo il primo! Assistito dalla sua maggiordona, la regina dei fiori. I ara que ets papa, mira de que em donin per la meva empresa la concessió de les flores vaticanes, eh?
En aquest globus terraqui hi han assenyalats en petites senyeres tots els llocs del món on existeixen empreses catalanes. Com podeu veure, són nombroses en els 5 continents. Es podria dir que, gràcies a l'economia productiva catalana, a Catalunya mai no es pon el sol. Per aquest mateix motiu, ja hem tramès als departaments corresponents la sol·licitud d'una subvenció per tal de finançar el llançament d'un satèl·lit artificial català... De nom Enxaneta. ...que intercomunicaria tot aquest gran imperi comercial. I, en fi, estaríem encantats de conèixer quina opinió li mereix aquesta iniciativa, Excels. Excels? Excels? Excels. Salada, tranquilos, hombre, tranquilo. Perdoni, Excels, és que hem sentit com una explosió, no? Ens pensàvem que era un atemptat, eh? Ah, vinga, va, agafin això, recollin això i fotin el camp, que vull estar sol, vull estar sol, vull estar sol, vull estar sol. Vostè, què hi fa aquí, què hi fa? Això és el que vengo a arreglar la làmpara. Vinga, vale, sí, Blas, estoy aquí en el despacho de l'Excel, que cuando quiera me puede bajar la làmpara, eh? Vinga, Blas, pa' abajo. Ahí, tirantico viendo el polimastro pa' abajo, ahí. ¡Mía! ¡Me cago en la leche! ¡Qué le ha acojonado, eh! ¡Hombre, a usted qué le parece! ¡Venga, fuera de aquí! Vale, ¡ponle un cambio! Vale, pero que conste que yo venía a arreglar la lámpara. ¡Mandao, me está mandando! ¡Usted paga, usted manda, usted sargento y yo me voy! ¡Fuera, ponle un cambio! ¡Fuera, fuera, fuera! ¡Eulàlia! Excels, però què fa amb aquest caputxón? ¡Me'n vaig al cel! Al cel? Vagi amb compte, no prengui mal aquí dalt l'armari. Soc Déu i vull que m'adorin! És que hi ha els accionistes de la institució que s'estan esperant. Soc Déu omnipotent i pare de tots els catalans. Déu omnipotent i pare de tots els catalans. Molt bé. Truco el doctor Oriol. No, que està boig. Així doncs, què faig amb els accionistes? Que passin i que m'adorin. Que passin
I que l'adorin. Iope, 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 nyau, nyau, nyau. On te van? Però què està fent aquest senyor aquí dalt? Oh, què passa? Verge santa! Què, no em coneixeu, eh? Però qui no? No sabeu qui sóc, oi? No! Les cels! Bé. Escolteu-me tots. Primera, seria convenient que adoréssiu a Déu vostre senyor, que sóc jo, concretament. I segona, crec que davant del senyor hauríeu d'estar de genolls, eh? Li fa gràcia això, vostè, Molins? Li fa gràcia això, eh? Doncs vingui a gronxar a Déu nostre senyor ara mateix. Vinga. I vostès, ho he de tornar a repetir, va, de genolls. Ara... Canteu-me i glorifiqueu-me. A vostè? Home, esclar que sí, Dora, doncs esclar que sí, va. Bé, estic esperant que canteu el senyor, eh? Va, bonet, bonet, va, comença. Gloria a Cristo Jesús, cielo y tierra, bendecida al Señor, honor y gloria a ti, Rey de la gloria. Gràcies, senyor! Gràcies! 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 Un alt o seques? No podeu marxar en pecat, eh? No podeu marxar en pecat. Us heu de purificar aquí davant del senyor. Vinga, confesseu a tots els vostres pecats públicament i potser sereu perdonats. Bonet, comença. Jo accepto, pobre de mi, si jo no he fet res. Home, home. Explica allò del Delta de l'Ebre, explica allò. Ui, noi, no, que vaig requalificar uns terrenys allà al Delta de l'Ebre i em vaig deixar regalar una finca. Ho sap algú? No. Totes en nom de la meva cunyada. Bueno, bueno, doncs així et perdono, eh? Bonet, quedes perdonat, perdonat, perdonat. Escolteu, ja veieu que Déu vostre senyor té una gran capacitat de comprensió, eh? Això ho veieu, eh? I ho noteu. Romaní, canta. Però si ja ho sap tot, Déu nostre senyor. Vaig concedir una llicència d'aquelles i de comissió em vaig quedar un xalet. Quin valor tenia? 30 o 35. Mare de Déu, menys de 100 quilos no és pecat, home. Sí, ho sabia, home. Perdonat, home, perdonat. Quina espenca, Romaní. Jo penso, mira qui parla. El senyor dels casinos. Canta, maco, canta. Em quedo el 10% de benefici de casinos, però això ja ho sabíeu, eh? Perquè passo el 3,3 al partit. Bandido, que ets un bandido. A mi em dius bandido? Sí. Però si hi ha qui té instal·lada tota la família a TV Res. I no miro ningú, senyoreta. No miro ningú. No, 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 tota la família no, eh? Només tinc instal·lats a TV Res el marit, els cunyats i l'avi que ens ha volgut fer d'actor, però això no és tota la família. Ja, Pareu, home, és que són com canalla, eh? Escolta, espereu que he de fer més miracles, jo. Aviam què passa. Ah, sí, ja ho veig. L'incendi de la Costa Brava que s'apagui. Aquestes flames les traslado a Castilla León, zas! Concretament a Salamanca. Se'ls hi cremin els arxius, es faci un fot. Continueu. Us haig de dir nimietats, jo m'he fet a la dona del Bonet. Tranquil, Bonet, tranquil. Pagant. Bé, resumint, suposo que de tot això no hi ha ni papers, ni documents, ni comprovants, oi? Són 15 anys de pràctica! Bé. Doncs allò que diuen, pecat amagat, sempre perdonat. Perdonats. Hem acabat ja, pots baixar, ja està. Allà que guanyin els conservadors. Aquí aquest cruce, un accident, dos de ferits, però no ha passat res. Escolta, mira, això està fora de control, para. Madrid, Betis, 1-2. Allà un huracà. Escolta'm, quan et digui que paris, para. Eclipse de sol en la puerta del sol. Senyoreta Eulàlia, encengui la làmpara. Aquesta làmpara té els cables creuats, doctor Oriol. Ja ho sé, precisament. Encengui. Molt bé. Axels, mira, jo no sóc partidari de les teràpies de xoc, ja ho saps, però la teva actitud m'ha obligat a aplicar-te un electroxoc d'urgència. Carai. Què hi fas, Oriol, aquí al meu despatx? Però és que no ho recordes. Què hi fas, Oriol,
Aquí al meu despatx. No m'havies dit que ja estava curat d'aquestes dificultats vocals? Sí, home, sí, si parles perfectament, però han sorgit uns altres problemes i els haurem de tractar, eh? Farem més psicodrames, eh? Més psicodrames. No. He de fer el discurs, és veritat. I serà un discurs molt brillant perquè parles perfectament, sí, eh? Excel·lent, sí, adéu, eh? Adéu. Thank you.